Aquí teniu Juli II. Aquí no s'hi sembla tant, aquí s'assembla més en aquell començament que està amb el dit amunt de l'escola d'Atenes. Aquí endavant. I en aquí també s'hi sembla molt. Aquesta és l'estàtua jacent de Juli II que hi ha en el Panteó. Aquí amb aquesta barba encara no desenvolupada també s'assembla molt en aquell lleonard que segons en Paolo Pellegrino està al Sant Sopar en el bàndol dels que estan en contra del Moro i que està en aquella primera imatge petita s'assembla molt també en aquí. Bé, això són conjectures. Hi ha coses certes que us he dit, hi ha les genealogies que són certes, els escuts d'armes, els coneixements, tot, però ara aquí estem en un camp en què les imatges ens poden ajudar a arrodonir algunes conjectures que no podem constatar de cap més altra manera. Sí. Sí. Bé, i aquest és el que us deia. No us recorda ningú? Esclar, heu d'estar basats, El David de Nicalant. David... No. Hòstia, l'Angelet, aquell. S'assembla a algú, jo dic, s'assembla a algú. Tira endavant. Tira endarrere. S'assembla, no ho puc dir-ho, clar, ningú ha apuntat. Per què ningú ha apuntat? Perquè, bé, no ho sé, però ningú ha apuntat. O no he sabut veure, perquè potser si en lloc d'estar 4 anys mirant en Leonardo estic 4 anys mirant textos i gravats i documents de la Capella Sixtina, potser algú ho digui, no? Però jo no he sabut veure, però sí que em crida molt la curiositat, aquest nas una mica així en forma de tobogan, aquesta barbeta, aquest cutis tan fi, el cos no té gaire relació amb el cos, és per impressionar, no? Però la cara sí que intenta que fos una cara curiosa. Tires endavant, veus? El nas aquest una mica envoltat, aquesta barbeta. No sé, tira endavant, una altra. No. T'he anat tirant endavant, veieu? Aquí s'hi sembla, l'he captat una mica més de... Podria ser, jo no dic que ho sigui, però què passa? Que tira endavant. Aquest, un altre cop. Aquest és ell pintat a ell mateix en les estances dels de Marrover. Això és l'escola d'Atenes. Aquest és Rafael. És el pintor d'aquell muntatge. Però esclar, Rafael és un Urbino. I els Urbino són els de la Rovere. Rafael pinta pels de la Rovere. Els seus protectors són els ducs d'Urbino, però és que els ducs d'Urbino també són els de la Rovere. Endavant. Aquesta és Isabel d'Aragó. Això té un abans i un després, fins que la senyora Mieke Vogluersen, que és una doctora en història de l'art que viu a Austràlia d'origen alemany, fa un estudi sobre Isabel d'Aragó i reprodueix. Isabel d'Aragó és aquella que us he ensenyat amb qui Leonardo da Vinci viu. I fa un estudi iconogràfic d'Isabel d'Aragó. I Isabel d'Aragó ja és agafada en alguns casos com la princesa, la filla del rei, la princesa, com a model de Mare de Déu. Endavant. Aquí la veieu, aquesta imatge amb el cap tirat endavant, amb la mirada compungida una mica, després encara serà molt més compungida, i avui he acabat un llibre sobre la seva biografia i realment es veu que gairebé mort de pena. Ella s'assignava única en tristesa. Aquí ja era vídua o no? No, aquí segurament no, però aquí ja té una mirada càlida, tranquil·la, després es veu que això, el dolor de la seva vida i l'experiència, tot el que li va passar, doncs sembla que va acabar matant-la, sembla. No, però això no és científic. De cop i volta, quan aquí es mor el seu amic i l'altre es mor no sé qui, més els fills i es va retirar a Bari i allà ja es va anar fonent de mica i es va fondre del tot. Isabel d'Aragó. Aquesta és Isabel d'Aragó. I aquest nen que abans que us he dit, fixeu-vos en les galpones, perquè Isabel d'Aragó té un fill de Gian Galeazzo Sforza, que és Francesco Maria Sforza il Duchetto, que mai serà reconegut duc de Milà perquè Ludovico el Moro va usurpar el ducat a Isabel i el seu fill, i ells van haver d'anar muntant amunt i avall intentant reclamant el ducat i mai els hi van concedir, i al final
per aquelles coses de pactes polítics, el ducat acabarà passant a mans dels usurpadors i els descendents dels usurpadors de Ludovico el Moro. Aquí també s'atribueix l'assassinat de Gian Galeazzo Sforza i l'usurpació del ducat, del duc legítim a un duc bastard, no? Doncs fixeu-vos amb aquestes galtonetes i amb aquest nas una mica rufadet i amb aquesta boca una mica de garrinet, perquè si aquesta Isabel d'Aragó i aquest hauria de ser Francesco Maria Sforza i el Duqueto, amb qui Lleonard també conviurà, com diuen els seus biòlegs. No? Doncs aquest és el Duqueto. No té res a veure amb aquella imatge, és una altra. Veieu aquí que us deia, aquesta boqueta una mica així, aquest nas a les galtones infladetes, doncs és el Duqueto Francesco Maria Sforza i d'Aragó, duc legítim de Milà, segrestat, després serà pintat també com Sant Sebastià. No deixa de ser curiosa, en uns quadres d'ell més gran el pinten com a Sant Sebastià. Sabeu que Sant Sebastià és un dels primers màrtirs de l'Església, no? No és normal que si els contemporanis van viure l'usurpació del ducat de Milà i que ell el fessin presoner els francesos i s'anés a França i els francesos, quan Nàpols, Roma i Venècia feien una lliga per expulsar els francesos de Milà, justament mentre es planifica això, aquest mor. Diu, va caigut del cavall. Però doncs és normal que el representin com un màrtir. Endavant. Aquesta també és Isabel d'Aragó, també en un altre pla. Segons, agafo tota la informació de la pàgina de web cleio.org de la Vogel Luersen, aquesta doctora d'Història de l'Art. Endavant. Aquesta també. La mateixa cara, aquí es veu molt poc, em pensava que es veuria millor, que és el quadre de la Mare Déu de les Roques a Montserrat. Endavant. Ara tinc el mouse, o sigui, el mouse es pot fer... No, perquè es perd. Però és aquesta imatge que veiem també amb ella amb la mirada avall, una mica tristoia o compungida, també és ella, i sembla bastant versemblant, sobretot si veus 50 imatges seguides. Aquí, aquesta també és ella de jove, Isabel d'Aragó,